Quina meravella! Quina meravella la possibilitat que té el ser humà, a través dels sentits, de mirar i veure. Tocar i sentir. Agradar i assaborir. Doldre i percebre. De sentir i compartir. Mirar la llum. Tocar la pell. Agradar els plaers. Oldre el mar. Sentir la brisa del vent. La música és una de les arts que pot arribar més al sentiment, però la música ens guarda encara una satisfacció superior, que és la de fer-la amb altres persones. Tocar una sinfonia de Haydn en una orquestra, o cantar un coral de Bach en un cor, o fer un simple duo vocal o instrumental, és segurament una de les coses més meravelloses que pot experimentar l'ésser humà. Avui la societat musical ha crescut i dona la possibilitat d'estudiar pràcticament totes les disciplines de la música, però fonamentalment el que conserva és que segueix sent una societat, el que per a mi és un lloc de trobada de tota la gent que vol gaudir d'aquest gust de fer música junts. I això crec jo que seria l'esperit de les persones que avui fa 99 anys es varen aplegar, un grup de veïns d'Alboraia que es varen aplegar per a plantar la llavor i donar les primeres passes d'un projecte que avui és part, jo diria que indispensable i indissoluble del nostre poble. Per acabar, us diria que a moltes d'aquestes persones les podem retrobar immediatament i recordar a continuació. A ells i a tots vosaltres, enhorabona, moltes gràcies i amb dos dits. Moltes felicitats.
Vaig començar sent molt xicotet, exactament a l'edat de 4 anys. Tenia una il·lusió molt gran. Tocar un instrument, encara que tampoc vull enganyar-te. Eixe no era l'únic motiu pel qual em vaig apuntar. La veritat és que volia anar a les classes de música perquè els meus millors amics del col·le també s'anaven a apuntar. Així que, ja veus, gràcies a d'això ara estic així amb tu. En la meva escola de música hi ha moltíssima gent estudiant. No sé exactament quants, però els majors diuen quasi 400 i quasi 300 estem intentant aprendre a tocar un instrument. Saps què és el més curiós d'esta escola? Que hi ha alumnes de totes les edats estudiant música, des de xiquets que comencen amb els seus 4 anys fins a senyors molt majors. Bo, a mi m'ho pareixen, d'eixos que els majors diuen que ja s'han jubilat. Això la fa un poc especial, no?
pueblos. Y hoy también yo personalmente, como presidente de la comunidad eclesial de Moraña, os lo quiero agradecer. Bajaste y los montes se derritieron con tu presencia. Jamás oído oyó ni ojo vio un Dios fuera de ti, que hiciera tanto por el que se te espera en él. Sales al encuentro del que practica la justicia y se acuerda de tus caminos. Estás airado y nosotros fracasamos. Aparta nuestras culpas y seremos salvos. Para que no cierren sus oídos a las legítimas y siempre crecientes aspiraciones de sus pueblos en orden a la verdad, a la bondad y a la belleza, roguemos al Señor. Por los que viven sin sentido, sin orden, sin concierto, para que descubran en su vida al que viene inesperadamente, al que nos exige que cumplamos nuestra misión, roguemos al Señor.
Thank